Hola, hola, em dic Valèria i estic cursant quart de carrera del primer semestre a Porto, Portugal. Si curses un Erasmus a Portugal, tens l'oportunitat de conèixer aquest país preciós. Ho recomanaria perquè la ciutat és supercàlida, supermaca i amb moltíssima personalitat. Amb un autobús des de la mateixa ciutat de Porto, on jo estic, pots visitar els caps de setmana on tu vulguis de manera molt econòmica. Ho recomanaria perquè jo estic estudiant a SMAI, Escola Superior de Música i Art Dramàtic. Estem fent un bloc de creació amb una temàtica en concreta i cada 2 setmanes anem canviant de grup i anem presentant un producte. La veritat és que m'agrada molt la manera de treballar i l'univers creatiu que tenen a Porto i ha sigut una gran sorpresa. La vida universitària està molt present. Cada dimarts hi ha una jam session a la meva universitat. Els estudiants de música de jazz fan un concert i tens un expendedor de cervesa i estàs allà fins molt tard. És una universitat que està oberta a les 24 hores, llavors passen sorpreses com aquestes. Un petó!